Busques feina? Tens inquietuds i vols formar-te? Coneixes els projectes d'ocupació que existeixen? Tot això ho tens ara en un sol portal, treballterrassa.cat. Tens una empresa i necessites personal? Busques estudiants en pràctiques? Vols formar els teus empleats i empleades? Tot això ho tens ara en un sol portal, treballterrassa.cat. A treballterrassa.cat trobaràs tota la informació que et cal sobre formació i ocupació a la nostra ciutat. En un sol portal, treballterrassa.cat.